Res, com us ha dit el Pau, doncs avui arribem a la darrera sessió, del curs. No sé si totes les persones que esteu avui aquí doncs, heu anat assistint a totes les sessions fins a arribar a la cinquena. Va, doncs, si és així, les que hagueu assistit a totes, doncs, avui el que farem serà doncs, una mena doncs, de resum, per dir d'una forma, de tot el que s'ha comentat. Bàsicament també doncs, mostrant quins són els punts de consens als que nosaltres hem arribat. Diguem-ne que suposo que els companys i companyes ja us haurem explicat que per nosaltres aquest procés d'arribar doncs, a fer aquest curs i els materials doncs, que us han fet arribar ha sigut un procés llarg i difícil. Hem estat ben bé 3 anys doncs, discutint-ho i reflexionant-ho així amb moltes dificultats doncs, també doncs, per aconseguir consensos sobre temes que més que tècnics són elements polítics i al final no és tant doncs, que la solució doncs, sigui més o menys correcta sinó quina capacitat hi ha per implementar-la, doncs, aquest és un fet que ens ha generat doncs, molta complexitat en el debat. Llavors, doncs, avui, una mica el que faré serà això, doncs, centrar-nos en alguns dels temes que nosaltres pensem doncs, que són més fonamentals de tot el que doncs, hem reflexionat en aquest temps, i després doncs, acabar d'apuntar alguns debats polèmics que sempre sorgeixen al voltant del debat de les alternatives, doncs, que també doncs, jo us els plantejaré, però amb la intenció, sobretot, que després doncs, hi hagi doncs, la possibilitat de debatir-ho amb vosaltres, amb totes vosaltres. No? De fet, doncs, per nosaltres, si us he de dir la veritat, aquest tema, doncs, el fet d'intentar analitzar lo de les alternatives, jo diria que és el més difícil, o diguem-ne per la complexitat que ens ha comportat, i que en bona mesura doncs, fer aquests cursos, vosaltres doncs, també sou dels primers en els quals doncs, l'hem pogut desenvolupar, ens ha de servir o ens serveix molt també, perquè després, doncs, al final, també, que vosaltres, doncs, sobretot les persones que heu assistit a totes les sessions, doncs, ens dongueu també la vostra opinió i una mica doncs, per allà on es podria continuar, quins elements fluixos heu vist, una mica doncs, que reflexionem també al voltant tant del curs com de les propostes doncs, que s'hi poden dir. Doncs, mentre es va carregant, doncs, això, no? Dir-vos que, doncs, que per nosaltres doncs, la dificultat que ha tingut sempre doncs, aquest enfoc, primera, és el fet que lo de les alternatives suposa un fet polític més que un fet tècnic, i aquest és una qüestió que em sembla que nosaltres hem de tenir present a l'hora de fer front a això. I per altra banda, doncs, també el fet que doncs, tot el que representa un plantejament de transformació també implica, doncs, en aquest sentit, una sèrie de motivacions ideològiques que hi ha al darrere doncs, que també hi afegeixen molta complexitat. O sigui, al final, segurament, no? També qualsevol anàlisi tècnic que es faci qualsevol cosa també comporta doncs, diguem, aquesta visió doncs, si vols, subjectiva de l'analista, però en aquest cas jo penso doncs, que és molt més, si vosaltres voleu, visceral o molt més... Doncs... Bueno, doncs ara sí, comencem. Una de les primeres qüestions que a mi m'agradaria doncs, posar doncs, en aquest sentit sobre de la taula i que suposo doncs, que també haureu aprofundit en els darrers dies perquè per nosaltres ha sigut un tema doncs, important en aquests anys doncs, de debat, el fet que quan nosaltres plantegem doncs, proposar alternatives i per tant generar processos a partir d'uns subjectes determinats i d'uns instruments que ens semblen adequats per desenvolupar aquests processos, doncs ens plantegem aquesta dinàmica de transformació. Nosaltres el que hem de ser conscientes és el fet de no caure en el que nosaltres anomenem falsos debats. En el que seria doncs, tota la dinàmica de plantejament de les alternatives, etc. Nosaltres pensem que en la nostra societat i en aquests moments existeixen processos que anomenaríem de falsos debats. Dinàmiques que ens intenten arrossegar cap a una direcció que des de la nostra perspectiva és poc productiva. Ens porta a atzucats, a situacions en les que ens és difícil a partir d'allà evolucionar, d'una forma, no? Que som víctimes del debat de l'atzucat al que se'ns fa, doncs, diguem-ne, caure. No? Fixeu-vos que per nosaltres n'hi haurien dos de molt importants. El primer seria el fet de... Bé, nosaltres fem una anàlisi de la realitat, una anàlisi doncs, que en bona mesura doncs, arribem a la conclusió que no ens agrada i a partir d'aquest moment posem sobre de la taula processos de transformació d'aquesta realitat. Moltes vegades quan fem aquest procés, diguem-ne aquest procés de plantejar doncs, com abordar la transformació d'aquesta realitat, el que se'ns planteja és que el que nosaltres proposem no és viable per utòpic. El que nosaltres volem fer no es pot fer perquè és una utopia. A partir d'aquí, la dinàmica doncs, que n'és conseqüent amb aquesta primera reflexió és el que s'ha de plantejar és allò que sostingui o que en bona mesura se sustenti en la realitat present. Les propostes que nosaltres podem fer
només seran acceptades en tant i en quant siguin, doncs, en aquest sentit, congruents en un marc concret de la realitat present. En bona mesura, només podem presentar allò i només podem plantejar allò que no transforma la realitat present, al final. O sigui, se'ns fa, doncs, una mica l'exercici aquest de gatopardisme, no? De canvieu tot però sense canviar res. Bé, nosaltres pensem que aquest és un fals debat, que nosaltres no hauríem de poder caure, o no hauríem de caure en aquesta dinàmica. Perquè des de la nostra perspectiva està clar que ser conseqüents amb un anàlisi crític de la realitat comporta el fet de proposar instruments i processos que en aquest sentit afectin els elements substancials d'aquesta realitat. Llavors, per nosaltres, les alternatives transformadores de la societat serien, doncs, aquestes que alteren, substitueixen els interessos minoritaris de la societat pels de la majoria de la població. I en aquest sentit hem de ser, doncs, conscients que plantejar això significarà afectar els elements capdals que estructuren la realitat actual i, per tant, doncs, en aquest sentit, la hegemonia en el model econòmic, polític i social. I aquest és un fet que hem de tenir clar, el fet aquest de no deixar-nos arrossegar pel fals debat d'haver de proposar alternatives que siguin alternatives que no canviïn allò substancial en la realitat que nosaltres pretenem afectar. La segona, el segon fals debat, seria el que ens proposa que, de fet, nosaltres, des de la nostra crítica radical de la realitat, quan plantegem quelcom d'algun procés de transformació, hem de ser capaços de posar sobre de la taula un model de societat alternatiu amb tota la seva complexitat. O sigui, si tu vols plantejar allò que et diuen, no? Doncs moltes vegades quan tu fas, doncs, poses sobre de la taula, doncs, la teva crítica a la realitat, bueno, i tu quina alternativa tens? Quina és la teva proposta? Què planteges? I en aquest què planteges, el que es pressuposa és que hem de ser capaces de plantejar un model tancat de societat. Tot allò que nosaltres, doncs, en bona mesura, doncs, posem en qüestió, hem de ser capaços de substituir-ho per formes alternatives d'allò que qüestionem. I, en definitiva, donar-li la congruència d'un model de societat complexa. Com si això de proposar alternatives fos com una mena de mapa de carreteres. O sigui, al final, com si la gent el que estigués esperant, no?, és que nosaltres els donéssim un mapa o un llibre que fos un mapa de carreteres a partir del qual sapiguessin exactament per on circularan en cada moment i què succeirà si es perden en algun determinat moment de l'itinerari. Com si això de plantejar models de societat diferents fos com dissenyar artefactes perfectes. Bé, nosaltres pensem que aquest també és un fals debat, que això ens porta també a una situació, jo diria, angoixant. Fixeu-vos vosaltres, persones, doncs, no sé, que ja tenim prou dificultats en anar fent la nostra vida quotidiana, doncs, que a sobre, doncs, assumim el repte de aquest repte col·lectiu de proposar, doncs, la transformació d'aquesta realitat que no ens agrada, que a sobre ens haguem de convertir en dissenyadores de societats alternatives en tota la seva complexitat. Bé, ja us dic, doncs, aquest és un fet, segurament a banda, doncs, de altament difícil, angoixant i fins i tot jo diria, doncs, que poc adequat. I poc adequat per què? Poc adequat perquè, de fet, nosaltres, doncs, arribem a la conclusió que no hi ha cap model de societat que s'hagi definit ex ante. O sigui, no hi ha cap forma, doncs, d'organització social que parteixi d'una construcció prèvia, definida, doncs, doncs això, de que alguns tècnics s'han reunit, han dissenyat allò i allò s'ha aplicat. No és així. Llavors, si això no és així, si això no ha passat mai, per què ens ho atribueixen a nosaltres? Per què nosaltres hem de fer aquest exercici? És absurd. Bé, nosaltres veuríem això, doncs, que el capitalisme no és l'aplicació d'un model dissenyat per algun teòric o teòric del Renaixement que es van reunir en un castell i van dissenyar. No, no hi ha un disseny previ del capitalisme. És un procés que es constitueix, constituent, en el que a partir, doncs, de determinades realitats històriques d'altres que s'hereten, existeixen, doncs, també noves teories, noves formes d'interpretar una realitat, doncs, que en bona mesura es combinen i generen processos, doncs, també degut a les noves formes productives que avancen, a les noves formes de relacions socials, doncs, que també es van imposant,
Doncs que, en bona mesura, avancen cap a aquesta forma d'entendre doncs, la producció, la distribució, el consum i el que seria, doncs, en aquest sentit, les relacions socials. Fixeu-vos que nosaltres el que veuríem és que, no, quan algú sem parla doncs, de Keynes, no, del keynesianisme, diria, home, doncs el keynesianisme seran les polítiques que es va inventar Keynes, que per això porten el seu nom, no? És el que tothom pensaria. Doncs fixeu-vos que ni en aquest cas podem plantejar això. O sigui, de fet, Keynes, quan escriu, quan allà el 1936 escriu el seu famós llibre de la teoria general de l'interès de l'ocupació del diner, el que està fent és recollir de forma més o menys abstracta el que a la pràctica ja s'està aplicant. O sigui, de fet, ell no inventa les teories doncs, en aquest sentit, per excitar la demanda agregada i la intervenció de l'Estat que serà capaç de generar doncs, uns equilibris òptims als quals no arriba la pròpia oferta i demanda. No, ell el que veu és que en una situació concreta en el que s'ha esgotat la via del liberalisme clàssic, doncs, en aquest sentit, els processos d'intervenció que s'estan desenvolupant per part de determinats governs tenen uns resultats positius en el que és doncs, la generació de demanda, en aquest sentit, impactes positius sobre el mercat de treball, generant ocupació i aconseguint generar situacions d'equilibri òptimes a les quals no arribava doncs, la pròpia acció del mercat. I diu, ostres, doncs, això doncs, ho teoritza, més o menys ho explicita de forma abstracta i és el que coneixem com les teories keynesianes, en bona mesura. Però, de fet, fixeu-vos que ni en aquest cas ho podríem veure, no? La qüestió és, podríem parlar d'un únic model capitalista? O sigui, és el mateix el capitalisme que s'aplica als Estats Units que el model de capitalisme renà, que el capitalisme escandinau, el japonès, el de Corea del Sud? O, en definitiva, el que veiem és que cada modalitat de capitalisme també depèn dels conflictes que s'han generat en aquella societat, de quin ha sigut el seu devenir històric. En definitiva, doncs no existeix, per dir una forma, un artefacte capitalista que sigui doncs, aplicat a tot arreu i es desplegui de forma homogènia. No és així. De la mateixa manera podríem parlar doncs, diguem-ne, dels models de caràcter socialista. No és el mateix diguem-ne, el que s'ha fet o s'ha intentat fer o s'està fent en diferents parts del món sota aquest criteri. Per exemple, doncs, vosaltres sabreu, de fet ja ho veu repassar doncs, en aquest curs, que no és el mateix els models de socialisme doncs, diguem-ne, de planificació centralitzada com el de la Unió Soviètica o el model iugoslau de federació doncs, de repúbliques socialistes, no? Diguem-ne, amb un model d'autogestió important i de desenvolupament de la comuna. De fet, vosaltres també sabreu doncs, que des del 1948 Stalin i Tito estaven a la grenya, plantejaven models de socialisme diferent, mentre el de planificació central plantejava des de la propietat de l'Estat i des de models, doncs en aquest sentit, científics d'anàlisis de la producció, el desplegament d'un model socialista, en el cas de Iugoslàvia, el que es plantejava, des de, en bona mesura els seus teòrics i des de la seva aplicació concreta, era que el socialisme havia d'avançar a partir de la propietat dels treballadors dels mitjans de producció, però d'una propietat efectiva dels mitjans de producció. I a Iugoslàvia, per exemple, no es negava el fet del mercat com a entitat o institució assignadora dels recursos, mentre que doncs, diguem-ne, el mecanisme central d'assignació dels recursos en la planificació centralitzada no és el mercat. O sigui, existeixen modalitats diferents també d'analitzar i de construir doncs, el que seria el socialisme. De fet, aquestes dues visions doncs, poc tindrien a veure doncs, amb el model cubà, amb la del model vietnamita i molt menys segurament amb el comunisme de mercat xinès, que clar, si ens posem doncs, de forma irònica doncs podríem arribar a la conclusió que en aquest moment a qui més interessa el comunisme doncs, sembla ser que és als executius i grans doncs, diguem-ne, directors que provenen de SADE, que veuen doncs, diguem-ne, en el comunisme xinès un mecanisme d'assegurar seguretat en la inversió, baixos salaris, estabilitat productiva i beneficis creixents. Perquè, clar, al final doncs el que veuríem és això, no? Doncs que, molt bé, sota el que seria doncs, una mateixa doncs, denominació trobem models diferents que depenen de circumstàncies diferents a nivell històric, a nivell cultural, a nivell polític, a nivell de conflictes que es desenvolupen en cada una de les societats. En definitiva, concretar aquest fet, no? El fet que no se'ns pot demanar que nosaltres siguem capaços de definir un model alternatiu quan aquest és un fet que no ha succeït en cap moment de la història i que, per altra banda, és absolutament absurd. Nosaltres plantegem un model de construcció d'una societat diferent
com un procés participatiu, com un procés constituent que es desplega des de la base, que creix en la mesura en què som capaços d'implementar aquests processos de forma participada. Que nosaltres entenem aquest procés com un procés que va desenvolupant-se, no com un procés que s'imposa. Per tant, no té sentit haver d'acceptar, definir, tenir definit exacte un model de societat quan de fet ja és poc congruent amb com nosaltres, diguem-ne, quan vegem. Nosaltres seríem més de la idea d'una mica de parafrasejar en el poeta, no? Fer això de caminar entre noi model o ser acomodel o a l'andar, una mica, no? Aquesta seria per nosaltres la idea. La idea que també a nosaltres ens interessa reforçar és una mica aquesta idea complexa de que en el moment en el que nosaltres ens proposem aquest procés de transformació, nosaltres el que en bona mesura tenim al cap és això, és avançar cap a formes de societat diferent. Però aquesta forma de societat diferent és un fet ideal, és un fet que està en l'horitzó i tampoc no som capaços de definir-lo ni com us deia, hem de ser, doncs en aquest sentit, conscients de la necessitat d'haver-lo de definir d'una forma complexa. El que sí que està clar és que nosaltres analitzem aquest fet, el fet d'avançar cap a aquesta forma de societat diferent a partir del que significarien o del que serien diferents projectes de transformació. O sigui, al final nosaltres el que veiem és que la nostra societat el que conviuen són projectes de transformació. Projectes de transformació serien, doncs això, el conjunt de subjectes, d'instruments i de processos que es combinen doncs, en aquesta realitat i en aquesta dinàmica, doncs, si vosaltres voleu, veritablement doncs, això, no? Doncs, complexa, doncs, absolutament doncs, també vinculada i que intenten avançar cap a aquesta forma de societat diferent. Per nosaltres, diguem-ne, un dels temes centrals en tota aquesta anàlisi és aquest, que suposo que també us l'han repetit fins a la societat en les diferents sessions. No? Per nosaltres aquest és el fet, podríem dir, interessant a l'hora d'analitzar avui els processos de transformació. Nosaltres entenem que l'alternativa en majúscules no existeix. O sigui, l'alternativa, doncs, en aquest sentit, com un projecte, doncs, al que tots ens sumem i que en bona mesura intentem plantejar doncs, per substituir la realitat present, doncs no existeix. Des de la nostra perspectiva el que existeix i que en bona mesura doncs, hem de ser capaços doncs, de diferenciar és aquesta interrelació entre subjectes, persones, que en un moment determinat es qüestionen la realitat des de diferents perspectives, plantegen mecanismes per intervenir instruments de transformació. Aquests instruments de transformació juntament amb els objectes s'expliciten a partir de processos de transformació. El procés de transformació és absolutament indispensable, és la validació tant de l'instrument com del subjecte, perquè al final és a través del procés en el que té sentit o ha de tenir sentit tant el que els subjectes plantegin a través dels instruments de transformació com la pròpia existència del subjecte com a tal. Podríem pensar, doncs, no sé, doncs, jo què sé, doncs, en aquests moments, doncs, organitzar una banda armada. Bé, podria ser una idea. La qüestió és, si haguéssim d'organitzar una banda armada, doncs segurament triaríem uns instruments de transformació a la ucraïnesa, per dir-ho una forma. A la ucraïnesa, segons ens expliquen, no? I segons veiem. Això ens genera uns processos de transformació. Bueno, doncs nosaltres generaríem la nostra plaça Maidan i ens dedicaríem a anar amb bastant, i a més si veu que és bastant senzill, anar a ocupar els edificis ministerials i a apedregar doncs, els polítics de torn. Bueno, aquest seria el procés. La qüestió és, en el nostre cas, diguem-ne això doncs, seria plantejable, bueno, doncs, tenim un exemple concret que ens porta a l'anàlisi doncs, que no ha sigut massa no? I que justament el procés de transformació ha generat un dubte sobre l'instrument i a la vegada qüestionat el subjecte. Aquest és el fet, no? Llavors, per nosaltres, això doncs, té sentit en tant i en quant ens permet disposar d'una metodologia analítica per fer front a tot allò que se'ns posa sobre de la taula en aquest plantejament de les alternatives. Per exemple, sovint hi ha processos o instruments o subjectes que apareixen com la panacea de la qüestió. Allò és el que cal fer o aquests són els que cal doncs, seguir per transformar la societat. I ho veiem en cada moment, sempre passa això. No? En aquest procés doncs, podríem dir
bastant doncs, de recerca, el que ens trobem permanentment en aquesta qüestió, doncs sempre hi ha algú que algun dia apareix i diu ja està, nosaltres tenim la proposta bona. Això és el decreixement. El decreixement. El decreixement és el que tots hem de fer i tots ens hem d'apuntar perquè aquesta és lo que, això és el que cal fer, el decreixement. I a partir d'aquí sembla com que tot el que s'havia fet ja no val i ara el que s'ha de fer és això del decreixement. Bueno, què és això del decreixement? Bueno, des de la nostra perspectiva, aquest tipus, diguem-ne, d'esquema analític et permet, doncs això, no? Ubicar una proposta com la del decreixement. Què és el decreixement? El decreixement és una alternativa en un sentit, doncs, diguem-ne, global? Home, doncs no, perquè no sé, hi ha moltes coses que, no, que segurament no són explicitables a partir d'una noció de creixement, segurament d'entrada. Hi ha moltes coses que hem de créixer i molt, segurament. Per tant, lo del decreixement sembla ser que a tot ja no fa referència. Però per altra banda, nosaltres el que veuríem és que el decreixement podria ser un bon procés de transformació en determinats aspectes de la nostra realitat. Que determinats instruments de amb determinats instruments de transformació, doncs la producció de circuit curt, el que esdevindria doncs, ser menys consumistes, doncs, plantejar doncs, el fet de les energies alternatives, bueno, doncs aquest tipus de qüestions, podria, doncs, a través dels subjectes de canvi que s'impliquen, generar una dinàmica que avança en un procés de transformació de la realitat. Però de tota la realitat, no, d'alguns aspectes concrets. I això és tota l'alternativa? No, és un procés, perquè cal plantejar quins instruments i cal veure quins són els subjectes que la implementen. Les cooperatives. Les cooperatives són l'alternativa. Bueno, doncs les cooperatives no són una alternativa, perquè les cooperatives no inclouen tot el que representa una societat diferent. Les cooperatives poden ser un bon instrument de transformació en el que determinats subjectes de canvi, pues, persones conscients que no es volen involucrar en una dinàmica de subordinació de com representa el mercat de treball o persones que han perdut la feina i la volen, doncs, en aquest sentit, recuperen la seva indústria i generen un procés diferent. Aquests subjectes, que per tant posen sobre de la taula un qüestionament de que l'única forma de produir és la relació entre el capital i el treball i que és una forma de propietat privada de capital i de subordinació del treball la que determina l'única possibilitat de produir, pues, bueno, doncs en aquest sentit sí, pot ser un bon instrument que expliciti això per part d'aquests subjectes de canvi i que a través d'aquest procés de transformació una producció doncs, en aquest sentit desenvolupada des d'una perspectiva cooperant doncs, avanci en la demostració de que és factible doncs una dinàmica productiva en la que no ens calen amos, per dir-ho d'una forma. Bé, doncs està molt bé. I així es podríem veure, podríem analitzar doncs, moltes de les propostes que se'ns plantegen i veure com si fem aquest anàlisi doncs, des d'aquest esquema metodològic, doncs hem de ser bastant curosos a l'hora doncs, de donar-los-hi doncs, diguem-ne aquesta bueno, doncs, aquesta aura, si vosaltres voleu, de totalitat a les propostes que moltes vegades tenen un sentit parcial i un sentit determinat allà on tenen un sentit doncs, diguem-ne, d'intervenció concreta. Ja us dic, aquest és per nosaltres doncs, un esquema que és molt productiu a l'hora de fer front a això, no? Doncs de fer front a les nostres propostes, i no tant també a les nostres propostes, sinó al que se'ns planteja des de la societat. En el sentit també que això seria doncs, una matriu que tindria com tres dimensions, no? Faltaria la dimensió aquesta que sortiria a l'Iple. Al final, qualsevol procés de transformació que nosaltres vulguem engegar com a subjectes dependrà de com ens situem en aquesta matriu. O sigui, nosaltres posem pel cas, podem ser, doncs, no sé, una agrupació sindical d'aquí Lleida. La nostra proposta pot ser la nacionalització de la banca. Uf, vols dir que això ho podrem fer? No, per què? Doncs perquè segurament no disposem del poder polític, no disposem de la capacitat econòmica i segurament sí de la consciència social. Però el que està clar és que nosaltres com a subjectes hem de poder plantejar els instruments que s'adeguin a quina és la nostra situació en aquesta matriu de possibilitats. No és el mateix ser doncs, una organització doncs, local que ser doncs, el moviment dels camperols sense terra o que ser el govern bolivarià de Venezuela. Doncs cada una d'aquestes situacions comporta la possibilitat de desplegar o no determinats instruments i determinats processos. I aquest és un fet. És un fet que
cada col·lectiu, cada grup de subjectes, cada projecte de transformació ha de tenir present a l'hora de plantejar-se doncs, com incidir en la realitat. I pot ser doncs, que serveixi doncs, en un determinat moment doncs, per veure que potser determinats processos que es volen engegar doncs, no és adequat fer-ho, doncs, que determinats instruments doncs, tampoc no ho serien i que potser el que cal és acumular forces en alguna d'aquestes direccions. Bueno, aquesta seria doncs, una altra idea metodològica per nosaltres doncs, molt important. En aquest sentit, també el fet de ser doncs, molt humils en la realitat, diguem-ne, en la qual nosaltres intervenim d'una manera més o menys conscient i de forma quotidiana. Entendre que una societat representa, doncs, en aquest sentit, una articulació de processos complexos, combinats doncs, en aquest sentit entre ells, però que nosaltres, intervenint des d'allà on ho fem, no afectem la totalitat d'aquesta realitat. Això és el típic debat aquell, històric, no? De si els canvis en la superestructura determinen els canvis en l'estructura o només són els canvis en l'estructura productiva els que determinen els canvis en la superestructura. Quan el debat aquell de l'ou i la gallina, diguem-ne, del marxisme, no? En el qual doncs, en un determinat moment sembla ser que hi ha una visió que diu no, no, és que l'important és el que passa en la producció, perquè és des de la producció en la que es defineixen les dinàmiques de la societat i, per tant, les superestructures que es generen sempre estan vinculades a una sèrie doncs, diguem-ne, de relacions socials que es determinen a partir d'una determinada forma de produir. I que, per tant, l'important és afectar les relacions socials de producció, per tant, afectar doncs, diguem-ne, en aquest mode d'acumulació, que això representarà doncs, també la possibilitat d'afectar en els elements superestructurals. En aquest sentit doncs, podríem dir doncs, en el que és la cultura, en el que seria doncs, l'educació, les formes d'estat, etc. Bueno, a nosaltres ens sembla que la cosa no és tan unidireccional, per dir-ho d'una forma. Que de fet, aquest debat tan determinista respon fins i tot a una poca profunditat en la mateixa explicitació, diguem-ne que en fa Marx, d'aquesta visió dialèctica entre l'estructura i la superestructura. Des de la nostra perspectiva, i per fer-ho d'una forma més digerible, ens sembla interessant el que planteja David Harvey quan diu és que al final una societat és com un polígon de forces en el que en cada un dels vèrtexs hi trobaríem els nodes d'articulació d'aquesta societat. Els nodes d'articulació d'aquesta societat serien, per una banda, les relacions amb la natura, ell diu, i després aquí, i aquesta és l'aportació que ell fa, evidentment en podríem veure d'altres, no? Però aquí en aquests elements doncs, estructurant d'aquest polígon de la societat hi hauria les relacions amb la natura, hi hauria els modes de producció, hi hauria la reproducció de la vida quotidiana, hi hauria la tecnologia, les relacions socials, les concepcions del món. Per tant, si nosaltres som una organització feminista que intervenim o que el nostre àmbit d'intervenció i allà on nosaltres destinem doncs, les nostres energies és en la reproducció de la vida quotidiana, hem de ser conscients que segurament estirant el polígon des d'aquesta direcció únicament no transformarem la realitat, transformarem o estarem incidint en una part nodal, estructurant d'aquesta societat, però no, diguem-ne, aconseguirem revolucionar el polígon, sinó que segurament hem de ser conscients que per tal de que aquesta societat, aquest polígon es revolucioni, caldrà també estar atents, estar atentes al que succeeix en els modes de producció, a com es desenvolupen les lluites vinculades amb la relació amb la natura, amb la tecnologia, en tots aquests àmbits, diguem-ne, concrets. Per tant, diguem-ne, aquesta seria la idea. La idea és el procés de transformació d'una societat, al final és un procés sinèrgic en el que dependrà de moltes energies col·lectives combinades de forma complexa en la qual nosaltres intervenim, però ho hem de fer des d'una perspectiva humil. I des d'una perspectiva, doncs, en aquest sentit, oberta e inclusiva de molts altres processos que es donen en molts altres àmbits d'intervenció de la nostra societat. Per acabar aquí, no? Per acabar doncs, repassant-nos una vegada més que nosaltres sí que tenim clar quina és la matriu cap a la qual, la matriu que ens serveix per orientar cap a on volem anar i quines coses serien les interessants afectar des de l'avui i l'ara. Per nosaltres cap a on volem anar és cap a una societat segurament molt diferent a la nostra, que per tant ens proposa un procés d'esquizofrènia,
si vosaltres voleu. D'esquizofrènia en el sentit que nosaltres volem pensar sobre una societat diferent des del fet de ser elements d'aquesta societat. Subjectes educats, subjectes doncs, que hem après els valors d'aquesta societat, però que plantegem la necessitat de construir una societat diferent. No existeix una fora del capitalisme en aquests moments. No ens podem situar fora del capitalisme per pensar en una societat no capitalista. El procés d'esquizofrènia prové d'haver de pensar en una societat no capitalista des del capitalisme. Clar, aquest és un element, si vosaltres ja us dic, ben complicat. En aquest procés de discussió, nosaltres arribem a la conclusió que ens la juguem, per dir-ho d'una forma, i posem sobre de la taula, i en aquest sentit us plantegem a vosaltres, el fet que per nosaltres, en aquest sentit pel Taifa, i us diria que aquest és dels pocs consensos als que hem pogut arribar d'una forma més precisa. L'altre ens ha generat moltes discussions i ja us dic, i això dels consensos és una cosa poc satisfactòria, perquè tothom hi perd molt pel camí. És un desastre, saps? I cada dia, ostres, que hem fotut! No satisfà ningú. Bueno, aquesta és una de les poques coses que del consens que en tot aquest temps, que es pot, a més ja ho heu notat, i cadascú que ha anat tenint, doncs, té un plantejament diferent, tot i que parlem del mateix, però se li nota cadascú el llautor, per d'una forma. No? Bueno, doncs nosaltres el consens al que arribem és aquest. Nosaltres pensem que hem d'avançar i que, per tant, de les coses que haurem de plantejar-nos doncs, diguem, en aquest moment concret és avançar cap a formes de propietat no privades, per tant, cap a formes de propietat col·lectiva, com un dels eixos, com un dels vectors, diguem-ne, que per nosaltres evidencia avançar cap a una societat no capitalista. Suposo que ja us han plantejat obertament i d'una forma clara que per nosaltres el fet de plantejar que la propietat no sigui privada no significa que la propietat hagi de ser estatal, sinó que hi ha moltes formes de propietat col·lectiva, des del cooperativisme, el municipalisme, el comunalisme, existeixen moltes formes de plantejar una forma de propietat no privada, però que per nosaltres sí que és un element central al qüestionar-nos això. O sigui, podríem dir doncs, que en aquest sentit la propietat privada és la clau de volta que permet entendre en bona mesura com es desenvolupa la forma doncs, diguem-ne, de societat capitalista. Per tant, nosaltres pensem que això és quelcom que hem d'afectar. La segona qüestió és aquesta. Nosaltres pensem que hauríem d'avançar cap a formes de producció no explotadores. No explotadores en un sentit ampli de la paraula. Nosaltres, en aquest sentit, som conscients que la nostra realitat és una realitat subsumida en la forma d'explotació capitalista. En el sentit, diguem-ne, d'aquesta subsumpció, jo em refereixo a que nosaltres esdevenim una totalitat explotada per la forma de produir capitalista. No hi ha una possibilitat d'estar fora del que representen els mecanismes d'extracció de valor capitalistes en l'actualitat. No existeix una possibilitat d'evadir-se d'aquesta relació. I aquesta té doncs, una expressió molt concreta en l'àmbit laboral, és evident. O sigui, l'àmbit laboral és un àmbit clar en el qual s'explicita aquesta forma doncs, diguem-ne, d'explotació a partir, doncs, en aquest sentit, dels processos que ja us han explicat, diguem-ne, de processos d'extracció de plusvalua i d'apropiament privat del treball produït col·lectivament. Però aquesta relació avui inclou molts altres àmbits de la nostra vida. Fixeu-vos, sota la lògica diguem-ne, de l'explotació, i trobem també, per exemple, la lògica de la divisió del treball sexual. O sigui, el capitalisme ha sigut molt fi en establir un mecanisme a partir del qual els homes s'ocupen d'unes coses i les dones se n'ocupen d'unes altres. De les coses que s'ocupen les dones, normalment formen part de l'esfera privada, esfera altament necessària e indispensable per la dinàmica del capitalisme, però que a la vegada, diguem-ne, és una dinàmica que per el fet de no esdevenir doncs, pública ni reconeguda des del que seria la relació salarial, queda, doncs, podríem dir, marginada, anul·lada, des d'aquesta pròpia lògica, doncs, diguem-ne, de concreció, però que esdevé indispensable. A la vegada, diguem-ne, les dones, quan us incorporeu al mercat de treball, doncs, per fer una mateixa feina, doncs, en aquests moments podeu estar cobrant entre un 20 o un 30% menys que els vostres companys masculins, el qual representa doncs, això, no? Diguem-ne que el capitalisme doncs, ha sigut molt hàbil en generar doncs, diguem-ne, aquest procés, a més un procés històric que té doncs, una afectació important, diguem-ne, és un procés històric
que a més es concreta en mecanismes d'agressió física i de despossessió corporal sobre les dones en el seu procés, doncs diguem-ne, d'intervenció en la societat. Això hi ha un llibre fantàstic que us recomano molt, que és l'escrit per Silvia Federici, que es diu El Calibán y la Bruja, un llibre que està traficant des de sueños, que és un llibre que justament descriu això, i descriu el procés de la cacera de bruixes com un procés de disciplina per introduir i desposseir, doncs, diguem-ne, a les dones en la dinàmica, doncs, diguem-ne, d'expansió del capitalisme. Aquest mecanisme de despossessió que després s'implementa també, doncs, en tot el que és la despossessió dels recursos naturals, i en aquests moments, per exemple, s'explicita en tot el que és la despossessió dels drets col·lectius. Un element, evidentment, indispensable per a la reconfiguració del capitalisme del futur. Per tant, nosaltres pensem que és tota aquesta vessant complexa, rica, del procés d'explotació la que hem de ser capaços, doncs, de subvertir des d'aquesta proposta, doncs, diguem-ne, de transformació. Hem d'avançar cap a formes de distribució equitatives. Des de la nostra perspectiva, doncs, pensem en formes de societat on el dret essencial a l'existència permet la capacitat de viure dignament en aquestes societats. Som congruents amb el fet que el valor en una societat es produeix de forma col·lectiva. En les nostres societats és evident que la producció de valor no és diferenciable segons quina és, doncs, diguem-ne, l'aportació a aquesta producció de valor. Això de la productivitat marginal del treball, la productivitat marginal del treball, del capital i de la terra, això són, diguem-ne, elements que no tenen cap mena de sentit en una societat on la producció esdevé fruit d'una xarxa de cooperació bestial entre totes les persones que participem en aquesta societat. Per tant, en societats en les que la producció esdevé un fruit de la cooperació, jo diria, com mai s'ha pogut desenvolupar en cap societat, o sigui, el capitalisme és una societat altament cooperativa, molt cooperativa, jo diria que no és pensable un nivell de cooperació més elevat que el que el capitalisme ha permès desenvolupar. El que passa és que això és una forma de cooperació dirigida i disfrutada per aquells que controlen els mecanismes de poder i de capacitat d'extracció del treball col·lectiu general. Nosaltres, congruents amb aquesta idea de producció de valor col·lectiva, pensem que han d'existir mecanismes de redistribució també col·lectius d'aquest valor generat. I que això ha de passar pel que, diguem-ne, per una forma de redefinir els drets de ciutadania que posin sobre de la taula aquesta possibilitat, el dret a l'existència com l'element clau que permet plantejar la redistribució. Pensem, doncs, també en aquesta forma, diguem-ne, de gestió del poder de caràcter horitzontal. O sigui, pensem que en la societat les decisions s'han de prendre de forma corresponsabilitzada per totes les persones que hi participen i que, per tant, hem de generar els àmbits, els marcs d'intervenció col·lectius, polítics, que permetin aquesta presa de decisions, doncs, diguem-ne, col·lectiva. O sigui, fugir del que seria aquesta idea delegativa de la política, aquesta, diguem-ne, idea de la democràcia com un fet, doncs, que en bona mesura només ens afecta, doncs, cada determinat període de temps per hem de votar i pensar, doncs, en la democràcia com un fet quotidià que porta molta feina, però, doncs, que en bona mesura s'ha de poder desenvolupar des d'aquestes, nosaltres diríem, àmbits de la societat que s'han de plantejar en aquesta direcció. Finalment, la nostra idea, i això, doncs, també suposo, doncs, que us ho han plantejat d'una manera, doncs, també diferent i de diferents formes, aquesta idea que per nosaltres no existeix, doncs, una forma d'entendre la societat des de l'individu. No, per nosaltres la forma d'entendre la societat és, com una, és des de la perspectiva col·lectiva. No ens sembla que una societat sigui l'agregació dels comportaments individuals. De fet, nosaltres pensem que nosaltres som en societat el que la comunitat i la col·lectivitat ens permet ser. Nosaltres ens individualitzem en societat. I la nostra capacitat d'expandir-nos, de projectar-nos socialment, depèn de la nostra comunitat. Qualsevol de vosaltres, per molt intel·ligent que sigui, segurament les seves possibilitats de projectar-se en societat serien molt diferents pel fet d'haver nascut, doncs, on ha nascut, a Catalunya, on fos, que si hagués nascut a Ruanda, per exemple, el cas. I al final, és la comunitat la que permet generar els mecanismes que ens permeten projectar-nos individualment. Per tant, nosaltres pensem que el que s'ha de tenir clar és aquesta simbiosi en la construcció de les alternatives entre individu i comunitat. I que, si som capaços d'entendre que allò que beneficia, i en aquest sentit serveix per generar comunitats més estables i comunitats, doncs, en aquest sentit, més riques,
també permet doncs, la capacitat de que siguin els seus individus els que puguin desenvolupar-se en ells d'una forma, doncs, podríem dir, més positiva. Per acabar doncs, amb algunes idees que sovint doncs, es posen sobre de la taula i que nosaltres pensem doncs, que, doncs, això, no? Doncs, que és interessant plantejar-les. Primera, és que els canvis de transformació social seran canvis revolucionaris. Bueno, per nosaltres, canvis revolucionaris significa en posar en qüestió la totalitat del model. Per tant, ser conscients que això significa afectar i posar sobre de la taula el model de relacions socials que suposa el capitalisme. Però també som conscients nosaltres que en l'actualitat no és possible, des del que és doncs, la nostra doncs, capacitat d'aglutinar forces, ni des del que representa avui doncs, els models de conflicte social que podem explicitar, doncs, plantejar aquest tipus doncs, diguem-ne, de ruptures. Nosaltres entenem un procés de revolució com un canvi constant, permanent, de la dinàmica doncs, diguem-ne, d'articulació de les relacions socials que es donen en el capitalisme. Aquest és per nosaltres el concepte de revolució. Per tant, seria això. No és un concepte rupturista doncs, amb el que seria un moment concret, sinó és un procés constituent que posa en qüestió tot l'àmbit de les relacions de reproducció d'un model i que les proposa en la seva totalitat. Per tant, diguem-ne que nosaltres, en aquest sentit, plantejaríem doncs, aquesta visió de la revolució, entenent també que si no fem aquest exercici, qualsevol proposta que nosaltres gairebé puguem plantejar avui pot ser subsumida sota la forma de reforma. Per exemple, si nosaltres plantegem la defensa dels drets socials o de les cooperatives o de qualsevol altra proposta doncs, que ens pugui semblar interessant i no les vinculem a un canvi profund del model de societat, possiblement estiguem plantejant una reforma d'una societat diguem-ne, doncs, que necessita a marxes forçades trobar noves formes doncs, diguem-ne, de legitimar-se i d'articular-se doncs, en una realitat futura. El mecanisme de la defensa dels drets socials ha de ser vist com una forma de plantejar avui i ara avançar cap a el que seria això, societats del bé comú, de lo col·lectiu, que per tant tinguin en compte la redistribució de l'excedent d'una forma doncs, diguem-ne, comunitària, per avançar després cap a formes d'intervenció en la societat que cada vegada tinguin en això comunitari com un fet més doncs, dominant en la lògica de la seva reproducció. Plantejar la defensa dels drets socials sense vincular-ho a una forma de societat diferent pot estar plantejant que el com, des de la meva perspectiva absolutament impossible en aquests moments, però que hi ha molta gent que ho continua plantejant, que seria una mena de nou pacte keynesià, de nou pacte social, en la qual doncs, hem de tornar a posar això doncs, diguem-ne, sobre de la taula. El mateix podríem plantejar en el cooperativisme. Un cooperativisme permanentment inserit en les dinàmiques de mercat és un cooperativisme que s'esgota, perquè la lògica del mercat no permet la expansió permanent d'una lògica cooperativa. Per tant, el cooperativisme ha de ser vist com un instrument molt vàlid per posar sobre de la taula, denunciar unes formes, doncs, podríem dir, de relació entre el capital i el treball, que a la vegada ens permeti avançar cap a una forma de produir que representi doncs, l'articulació amb una societat diferent. Hem de fer del cooperativisme un germen que ens planteja la revolució en el model productiu i a la vegada ens posa sobre de la taula un procés de distribució, de consum, també doncs, diguem-ne alternatiu, vinculat a tot el que serien aquests altres plantejaments. I aquest és el fet. Nosaltres aquí el que veuríem és que això de ser, és que això és reformista o és que això no és suficientment revolucionari. Bueno, depèn molt de com es fa el vincle, de quin és el projecte polític que hi ha al darrere. Qualsevol element i qualsevol proposta que no es vinculi a aquest projecte de transformació esdevindrà fagocitada pel capitalisme tal com és. Només esdevindrà productiva des d'aquest canvi revolucionari si som capaços de posar-la en un programa més ampli i d'explicitar que això vol anar més enllà. Per nosaltres aquest també és un fet important. La qüestió del poder. Nosaltres analitzem el poder més enllà del que serien, perquè aquesta també és una altra de les qüestions que es plantegen i que es posen sovint sobre de la taula, no? El fet aquest de hem de prendre el poder. I el poder normalment entès com la intervenció política en les institucions que el representen, que seria històricament l'Estat. Bueno, nosaltres doncs, en aquest sentit el que veiem és això, que de fet el poder és una trama
és una xarxa de mecanismes que ens subordinen a una lògica de reproducció de la societat concreta, que és la que està dominada per la propietat privada i dirigida, doncs, diguem-ne, a l'acumulació privada i a l'expansió permanent d'aquest procés d'acumulació. I això és un fet que es dona, diguem-ne, en totes les relacions que composen la nostra vida, des del treball, el gènere, l'educació, la sanitat. Com abordem nosaltres, doncs, el que seria, doncs, la superació, i si vosaltres voleu, doncs, el fet de desactivar aquesta malla de poder i substituir-la, doncs, diguem-ne, per una altra forma de relació social. Nosaltres aquí el que veuríem és aquesta idea, no? La idea, primera, d'obviar que nosaltres sí que volem tenir poder. O sigui, el fet de plantejar que nosaltres sí que volem tenir poder. O sigui, nosaltres no renunciem al poder. Perquè el poder existirà sempre i existirà en qualsevol cas. El que nosaltres, doncs, en aquest sentit, agafar l'herència foucaultiana, plantejaríem, és el que ens cal construir el nostre discurs de veritat. Nosaltres hem de construir el nostre discurs del poder. I aquest discurs del poder ha de ser un discurs acceptat per tothom, i tothom s'hi ha de veure implicat en aquesta construcció d'aquest discurs. Sempre existirà aquesta realitat de poder. No la podrem, diguem-ne, anul·lar. El que ha de ser és la nostra construcció de la realitat del poder, el nostre discurs de veritat. Per això nosaltres el que plantegem és aquesta construcció del poder des de baix, col·lectiva, constituent, que es va consolidant en la praxis. Però no hem de ser ingenus, hem de construir un poder col·lectiu, comunitari, com vulgueu, però hem de construir el nostre discurs de veritat, la nostra interpretació de com ha de ser la realitat. Bueno, doncs una mica seria, doncs, aquesta visió que ja us dic, que nosaltres, doncs, en aquest sentit, doncs, ens inspirem molt en Foucault, però no renunciem a Gramsci tampoc. O sigui, en el sentit que per nosaltres el que cal és un concepte d'hegemonia. O sigui, al final, en les nostres societats es construeixen, doncs, diguem-ne, també molta diguem-ne, de la capacitat d'intervenir socialment a partir de convèncer-nos que un determinat projecte és el que ens interessa. En la mesura en què això existeix, en la mesura en què un projecte de societat que és aliè a nosaltres, com pot estar passant en aquests moments, doncs és el que s'explicita i és el que la gent, doncs, en bona mesura defensa, el que significa és que nosaltres estem subordinats a la hegemonia dels que proposen aquell mecanisme de poder en la societat, no? És una mica aquella discussió de com pot ser que la classe obrera voti al PP. La classe obrera vota al PP perquè ha sigut convençuda de que el projecte que li és aliè des de la seva perspectiva, des de la seva, doncs, en aquest sentit, si vosaltres voleu, necessitat, és el que li convé. Aquesta seria, doncs, a grosso modo, aquesta idea, doncs, diguem-ne, d'hegemonia. Nosaltres hem de construir el nostre projecte hegemònic. I construir el nostre projecte hegemònic significa, justament això, explicitar quina és la forma de societat que nosaltres volem i convèncer a les persones que conformen aquesta societat, diguem-ne, de que aquesta és la millor forma d'organitzar aquesta societat. Llavors, doncs, aquesta seria, doncs, una mica aquesta idea. Sabem també que sempre s'estableix, en algun moment concret, aquesta visió entre lo col·lectiu i lo individual, entre això, no? La res individual i la res pública, per dir d'una forma, no? Nosaltres aquí sabem que aquesta tensió hi és, o sigui, nosaltres pensem que lo col·lectiu ha de poder-se desenvolupar i que el desenvolupament d'això col·lectiu ha de servir per avançar també en la projecció individual. Però nosaltres aquí hem arribat, sabem que hi ha aquesta contradicció. I nosaltres hi ha un moment en el que, doncs, hem d'arribar, doncs, a una conclusió de quina seria la que per nosaltres predominaria si haguéssim d'escollir-ne una. Nosaltres pensem que en el moment de conflicte entre res pública i res individual ha de prevaldre la res pública. És qüestionable. Això, doncs, no estem d'acord perquè ens sembla que l'individu, des d'aquesta visió més estirneriana, bueno, cadascú veurà. Nosaltres pensem que no, que és lo col·lectiu el que ha de prevaldre sobre lo individual en un moment de conflicte fort entre aquestes dues realitats. En la idea aquesta també de quin paper juga la institució de l'Estat. Això ens ha portat molta feina.
Perquè lo de l'estat, o sigui, primera qüestió. Nosaltres, per la nostra tradició analítica, el nostre mètode analític, que de fet és el que s'ha explicitat al llarg del curs, és un mètode analític, diguem-ne, clarament marxista. Nosaltres entenem l'estat com una institució que representa, doncs, com una institució de classe. Com una institució que representa, diguem-ne, la concreció del conflicte de classe en un determinat moment. La forma estat és una forma que representa, doncs, la capacitat d'una classe d'imposar la seva institucionalitat, per tant les seves lleis, sobre la resta, diguem-ne, de les classes socials. Això és el que és l'estat. L'estat, per tant, en el capitalisme és l'instrument, podríem dir, de classe per excel·lència, que permet explicitar això, el domini de les classes dominants sobre la resta, diguem-ne, de classes subordinades. En aquest sentit, sobretot, sobre la, diguem-ne, la classe treballadora entesa com en un sentit ampli. No? El que succeeix és que, diguem-ne, a partir d'aquí, el que està clar és que aquest estat, que és un estat, doncs, mutable, o sigui, la forma estat no és una forma estat estàtica, perquè de fet respon també a la configuració del capitalisme en cada moment, nosaltres veiem que en l'actualitat és molt difícil definir la forma estat. O sigui, com definim la forma estat a l'actualitat? Què és l'estat? L'estat és l'estat espanyol, sense moneda, sense capacitat de tenir política monetària ni política fiscal, pràcticament, perquè depèn de que se li acceptin els seus pressupostos a la Comissió a Brussel·les. Les polítiques això comercials les defineix l'Estat? Les defineix la Unió Europea? O es defineixen en el si de l'Organització Mundial del Comerç, que encara és una institució supranacional que està més enllà de la unitat de la Unió Europea? Però a la vegada sabem que la Comunitat Autònoma de Catalunya té competències sobre educació i sobre sanitat. I els municipis no sé quines coses fan. No sé quines coses fan perquè és veritat, eh? A vegades que no ho sé. Bueno, pues, clar, quina és la forma estat? O sigui, la forma estat no és allò, unes fronteres que tenen una moneda i un exèrcit que les defensa. No. O sigui, la pròpia dinàmica de l'evolució del capitalisme ens ha portat a una forma estat multidimensional. Per tant, quan nosaltres plantegem, hem d'intervenir en l'estat, ostres, què és això de l'estat? I això és una mica el que es planteja, diguem-ne, en molts debats, dels quals doncs, hi hauria això, no? Transformar el poder sense el poder, és una mica el que planteja Holloway, una mica, doncs, diguem-ne, la visió més estatalista, doncs, diguem-ne, de Harvey, però des d'una perspectiva, si voleu, més oberta, o des del que seria la defensa del socialisme del segle XXI, que, per exemple, plantejarien tant Lowy com Attilio Boron, no? Són, diguem-ne, plantejaments diferents des de l'estat. La cosa és aquesta, no? Diguem-ne que nosaltres el que sí veiem és que, malgrat aquesta dificultat, no hauríem de renunciar tampoc al fet d'entendre que en els diferents àmbits on s'explicita aquesta relació, diguem-ne, de classe, nosaltres hi hem de poder intervenir. I aquest és un element que genera polèmica, és evident. Per exemple, la discussió que a vegades ens sortia, no? Doncs quan qüestionàvem això, no? Doncs perquè ja us dic que en el marc del seminari doncs hi ha gent que planteja doncs, que això no és així, o sigui que el de l'Estat és una lluita que a nosaltres no ens convé, en cap forma de l'Estat s'explicita, i d'altres doncs, que plantegen, per exemple, aquest seria el meu cas, així es dic obertament, que sí, nosaltres hem d'intervenir en l'Estat. I per exemple, doncs, el que nosaltres posem sobre de la taula, per exemple, el sector aquest que defensaria, doncs, com en el meu cas, el fet de que sí, és, per exemple, en el cas de Venezuela, és possible, en el cas d'un estat o d'una comunitat com Venezuela, diguem-ne, aconseguir intervenir sobre les seves polítiques sense que des de l'àmbit estatal en el qual intervenen d'una forma més propera, que seria l'àmbit de l'estat-nació, puguin intervenir, doncs, en, per exemple, el que és el petroli, la nacionalització de la indústria petrolera? Doncs no, des de la meva perspectiva no. Si des de la meva perspectiva intentar generar un canvi social a Venezuela sense dominar l'element central, diguem-ne, de generació de valor en aquella societat, que és l'extracció del recurs petroler i, per tant, la redistribució dels recursos que se'n generen, es pot plantejar un canvi en aquella societat sense controlar aquesta palanca? No sé. És un tema. I aquest és, per nosaltres, doncs, diguem-ne, el que es planteja. Aquí hi ha un debat obert. Hi ha un debat obert en això, en el fet de dir, no, és que avui, això dels estats, el capitalisme els ha superat, els ha desbordat. Ja no hi ha capacitat d'intervenció estatal. Per tant, això ho hem de superar.
hem d'avançar cap a processos, diguem-ne, de construcció de subjectes, podríem dir, més enllà de la lògica de l'Estat i molt més definits per la seva integració en la dinàmica de classe i en la dinàmica doncs, de ser subjectes afectats per la lògica de desplegament del capitalisme, aquest subjecte global, no? Que en bona mesura aniria doncs, des dels de l'Occupy Wall Street fins als de la plaça Maidan, passant pels de la plaça Tahrir i els dels indignats del 15M. I per tant aquesta és la lògica constructiva d'aquest model de ciutadania que nosaltres hem de construir i que en bona mesura intervé més enllà de la lògica de l'Estat. O l'altra que diu, no, això està molt bé, és cert, això hi és, però això no treu que allà on es pugui hem de també tenir capacitat d'intervenció en les lògiques institucionals, com a mínim, ser conscients, no per generar canvis des d'aquestes lògiques, que és molt difícil, però com a mínim per neutralitzar la nocivitat que genera des d'aquestes lògiques. Ja us dic, aquest debat és un debat que està obert i no tampoc nosaltres aquí doncs, teníem... Bé, doncs, vosaltres llegiu els materials doncs, que us hem passat, veureu com n'hi ha de totes maneres. O sigui, hi ha alguns espais diguem-ne, del material que, per exemple, toqueu que és la versió doncs, més del comunalisme, no? Una mica és la que us va explicar el José Iglesias quan va venir, suposo, que doncs, té molt més a veure doncs, amb aquesta construcció més enllà del que són els aparells institucionals i la construcció d'una institucionalitat diferent. I el que seria doncs, també doncs, aquesta visió doncs, més de sí que cal intervenir des de l'Estat, no com un element de transformació, però sí com un element de control i d'anul·lar nocivitats, que això doncs, també està doncs, diguem, explicitat en bastants dels punts de vista doncs, que existeixen en els materials. No? I també us he de dir una cosa, o sigui, nosaltres, per exemple, quan ens hem posat a analitzar les formes d'Estat que s'han plantejat, o sigui, al final tothom planteja formes d'institucionalitat. O sigui, el fet de pensar en que la construcció d'una societat diferent no tindrà institucions és mentida, o sigui, no pot ser, en tindrà. Veurem quines. Però llavors li direm Estat o li direm Pepita. Però tindrà formes institucionals. I això, doncs, per exemple, quan nosaltres ens hem posat a analitzar doncs, el que són els models normatius, o sigui, formes d'organitzar la societat pensant-se que ja tens el poder, i ho hem fet, doncs, per exemple, amb experiències històriques, les que per exemple per mi han resultat més complexes, per tant amb una complexitat institucional més important, són les llibertàries. Si tu et poses a analitzar quan s'ha fet, des de l'àmbit llibertari, quin tipus d'institucionalitat s'ha plantejat, és una institucionalitat complexa. Molt més complexa que la de la dictadura del proletariat. Bastant més. O sigui que no em sembla que sigui de rebut el fet de plantejar que es pot construir una realitat alternativa sense institucions. Cal veure com són les institucions i de quina forma es plantegen. Però no tinc clar, diguem-ne, que no existeixin. De fet, ja us dic, que nosaltres hem fet aquest procés de revisió i no hem sabut trobar doncs, aquesta forma de sense institucions, sense res. No. Sempre hi ha una lògica institucional de federació, de comunes, de comunitats, de no sé què, que a més determinen doncs, com es produeix d'una forma concreta, hi ha mecanismes, o sigui, tot el que seria el mecanisme de la puja de decisions des de la comuna fins a la federació regional de la presa, buf, terrible. Finalment, la qüestió de la violència. O sigui, la típica qüestió d'avui és que al final aquesta gent no els farem baixar del burro sinó de garrotades. Aquest també doncs, per nosaltres és un fet polèmic que ens ha generat doncs, diguem, la nostra discussió. La primera qüestió que nosaltres diguem, posem sobre de la taula. Per nosaltres la violència és una forma, diguem, la violència explicitada socialment, és una forma en què s'explica el conflicte de classes. O sigui, una societat és una societat que té moltes formes d'expressió violenta. El que passa és que moltes d'aquestes expressions violentes que té estan institucionalitzades i estan enteses. Però això no significa que no siguin altament violentes. Llavors, diguem-ne, qui exerceix aquesta violència en el que és l'estructura d'aquest conflicte és absolutament clau. Si la violència s'exerceix des de qui té els controls per, en aquest sentit, hegemonitzar la societat, per tant, defineix el projecte de gestió d'aquesta societat, aquesta violència doncs, és acceptada com un mecanisme més que no té, doncs, en aquest sentit, discussió. Si s'exerceix per subvertir aquesta realitat, llavors sí. És una violència, doncs, diguem-ne, doncs, que per això no és... estillada de violenta, és una violència violenta, l'altra doncs no, no? Una mica. Aquesta idea de, bueno, doncs, no sé, l'atur és un mecanisme extremadament violent sobre el que representa la capacitat de vida de moltes persones. El mecanisme, per tant, del treball assalariat és un mecanisme extremadament violent per la reproducció de la vida de moltes persones. La propietat és un instrument extremadament violent que no es construeix, diguem-ne, a partir de cap acord,
sinó que s'estructura i s'estableix a partir de processos, diguem-ne, de despossessió, que estan, doncs, en aquest sentit, suportats per, diguem-ne, doncs, en aquest sentit, processos, doncs, altament, doncs, en aquest sentit, violents, no? Doncs, bé, només cal repassar, doncs, com es consolida, diguem-ne, la propietat en el capitalisme. Per tant, diguem-ne que nosaltres el que pensem és que això de la violència hi és. El que diferencia, diguem-ne, la qüestió de la violència és qui l'explicita, com s'exerceix i des d'on, diguem-ne, s'exerceix. També veiem, i nosaltres, doncs, en aquest sentit sí que, doncs, ho veiem això, doncs, que, bueno, doncs, ens agrada molt això de que la cosa sigui el més pacífica possible. Però també som conscients que els que ostenten el poder social i econòmic actual no claudicaran sense, doncs, en aquest sentit, un procés concret d'explicitació d'una certa violència. Mireu, això també no m'està bastant d'acord, eh? O sigui, ens semblava que no seria molt... O sigui, que al final nosaltres haurem de posar sobre de la taula una forma de fer que no agradarà a determinada part de la població petita que controla les palanques de poder. I això, aquest canvi, l'haurem d'expressar a través d'una forma violenta. Per exemple, hi haurà un dia que la nostra ministressa d'habitatge haurà de posar-se, doncs, haurà de sortir als mitjans de comunicació i haurà de dir: mireu, tinc una llei que diu que tots els habitatges dels bancs seran expropiats i posats, doncs, diguem-ne, a disposició de les persones perquè a través, doncs, d'un petit lloguer social en puguin disposar. I a partir d'ara la policia haurà de fer complir aquesta llei. Això és així. O sigui, no podrem pensar que els que són els propietaris, diguem-ne, del milió i escaig de pisos buits que existeix, en mans, diguem-ne, de les entitats financeres, estarà disposada a cedir aquests diguem-ne, habitatges a la societat, perquè sí. Això serà un procés de conflicte. Un procés de conflicte, a més, terrible, ja ho sabem que això és així, vull dir, no ens ha de sorprendre, perquè, de fet, la història, en bona mesura, ens ho demostra. Si nosaltres som conscients que al llarg del segle XX, una mica, doncs, si ho repassem, no hi ha hagut cap moment en el que una comunitat concreta de persones, a través dels mecanismes, doncs, de democràcia formal acceptats, hagi votat canviar les coses en la seva societat d'una forma profunda i aquest procés de transformació hagi sigut acceptat. Això no ha passat mai. Quan en un determinat país, en una determinada àrea, la població, a través del procés democràtic, va a les urnes, vota una cosa i aquesta cosa significa que a partir d'aquell moment es començaran a fer les coses diferent, per exemple, així, els habitatges buits en mans dels bancs seran expropiats, doncs no funciona això, es munten cops d'estat. Repasseu una mica la història del segle XX i veureu que pràcticament no existeix cap cas on a partir d'un procés democràtic normal s'hagi pogut avançar en un procés de transformació profunda d'aquella realitat. Diria que en els casos en els que s'està, doncs, diguem-ne, aconseguint d'una forma més efectiva, però també sota, doncs, permanentment processos de sabotatge i de cop, de vegades més encobert i de vegades menys encobert, és en aquests moments, per exemple, a l'Amèrica Llatina, en el cas, diguem-ne, dels processos, doncs, diguem-ne, populars, com en el cas, per exemple, de Venezuela o de Bolívia o d'Equador. Però fixeu-vos en el cas de Venezuela. El cas de Venezuela és paradigmàtic. En el cas de Venezuela, des del primer moment, jo no sé si deu haver algun àmbit, diguem-ne, del món on hagin votat més vegades en els darrers 20 anys, des del 98, precisament, i que s'hagin guanyat més eleccions en una direcció. Dubto, eh? En canvi, el procés, diguem-ne, d'impugnació violenta, no democràtica, del procés és permanent. Permanent en cops d'estat, o sigui, ja li van muntar, doncs, el Chávez el cop d'estat en el seu moment, a través d'aturades, o per exemple com existeixen en aquests moments. Sí, i el que succeeix en aquests moments és un procés que succeeix, que ve passant de forma periòdica. O sigui, el fet aquest de que es monte, doncs, diguem-ne, una matriu informativa que legitime una determinada intervenció, doncs, diguem-ne, en la societat,
aquesta intervenció és un sabotatge permanent sobre determinats punts neuràlgics d'aquesta societat, esperant que el govern intervingui de forma massiva sufocant aquesta rebel·lió i que permeti, doncs, diguem-ne, l'entrada de la intervenció estrangera a través de l'OEA, els Estats Units, no sé què, per enderrocar un govern legalment constituït. Aquest procés és un procés, en el cas de Venezuela, recurrent. I podríem veure també en el cas d'altres llocs del món que a simple vista ens semblarien menys explícits, però que si voleu podem discutir, com en el cas d'Ucraïna, diguem-ne, en aquests moments. És aquesta qüestió. O sigui, la qüestió aquesta de processos, diguem-ne, democràtics que subverteixin l'estatus quo, diguem-ne, del moment, és difícilment acceptable des de la lògica del poder. Llavors, doncs, nosaltres pensem que això, doncs, és així, ho sabem, i que per tant, doncs, hem de ser conscients que aquestes dinàmiques, doncs, s'han de defensar i que això, doncs, significarà haver de fer, doncs, gestos de força. Per acabar, doncs, diguem-ne el que seria aquest exemple. Recordeu el cas de Syriza, per exemple. Syriza, en les darreres eleccions gregues, els sondejos la plantegen com una força política que pot guanyar les eleccions. Syriza què planteja? Syriza és el primer, doncs, diguem-ne, àmbit de la perifèria europea que es proposa d'una forma seriosa a partir, diguem-ne, d'una intervenció política, desafiar la troika, incomplir el pagament del deute i, per tant, el compliment del memoràndum, dels memoràndums. En el moment en què plantegen això, posen això sobre de la taula i diuen nosaltres, aquesta coalició d'esquerres, si guanyem les eleccions, no complirem el memoràndum, bueno, si recordeu, només heu de repassar la hemeroteca, veureu que el procés de linxament per part de totes les institucions supranacionals que representen el poder financer i econòmic en el moment és total. Si feu això, us bloquejarem tots els comptes. No tindreu accés a cap mena de crèdit. Estareu abocats a la misèria i a l'aïllament fins a l'últim minut de la vostra vida. O sigui, un procés, diguem-ne, de por permanent que porta, doncs, diguem-ne, al final a replantejar-se, doncs, diguem-ne, aquesta qüestió. És legítim que un estat, en un estat concret, qui guanya les eleccions, plantegi què vol fer amb els seus recursos. Però això, que és un fet legítim, és sufocar per tot el que representa, doncs, l'estructura de poder que en bona mesura limita aquesta possibilitat d'intervenció. Llavors, per acabar, doncs, aquesta idea, no? Que a nosaltres ens sembla impossible preveure avui quines seran les condicions i les realitats a les que haurem de respondre i quins seran els mitjans, doncs, diguem-ne, més adequats per fer-ho, però que sí que entenem que aquest enfrontament hi serà i que no el podem obviar i que caldrà fer-hi front. I finalment això, doncs, aquesta qüestió, no? Doncs, diguem-ne, la qüestió de que al final els processos de canvi, els processos de transformació no són processos enginyerils, sinó que són dinàmiques que estan subjectes, doncs, a valors concrets que han de tenir la capacitat de projectar-se a la nostra societat. I aquesta, doncs, seria aquesta idea també de que al final, doncs, nosaltres pensem que el que cal és generar, doncs, una subjectivitat diferent. És la realitat o la necessitat d'entendre que cal una forma d'interpretar la realitat, una forma diferent, doncs, diguem-ne, de relacionar-se les persones en ella, i que això, doncs, evidentment no és un procés que es construeix de forma mecànica, sinó que es construeix de forma cultural, de forma vital, de forma, doncs, allà, doncs, on tots els nostres valors s'expliciten, doncs, i es fan evidents, i que aquest és un fet clau. O sigui, la construcció de la societat diferent no és una construcció, doncs, no és una enginyeria, és un procés subjectiu, i en aquesta subjectivitat nosaltres també hem de ser capaços, doncs, diguem-ne, d'intervenir, i més en una realitat com la nostra, on justament hi ha molta indústria posada en crear aquesta subjectivitat, on la nostra subjectivitat és un element fonamental del procés, doncs, d'acumulació capitalista. O sigui, on de fet a nosaltres estem absolutament heterodeterminats permanentment per una forma de concretar com hem de ser en aquesta societat. Hi ha una indústria bestial vinculada a fer-nos saber i a fer-nos creure com hem de ser com a subjectes en aquesta societat. Per tant, nosaltres pensem que aquest és un element clau que s'ha de subvertir, i s'ha de subvertir des del col·lectiu, des de generar àmbits diferents d'intervenció, que per nosaltres seria, doncs, en aquest sentit, des d'aquesta perspectiva territorial, no? Entès en un sentit ampli, nosaltres veuríem això, diguem-ne, aquesta necessitat, doncs, de repensar el concepte
de ciutadania, repensar-lo, diguem-ne, des d'una perspectiva àmplia, entenent, diguem-ne, que el capitalisme global també ha generat, en aquest sentit, la capacitat o la, podríem dir, el mecanisme de començar a posar sobre de la taula l'avançar cap a formes de ciutadania també, doncs, més enllà de territoris concrets, però que això es construeix també des d'allà on som i que aquest és un fet, doncs, diguem-ne, important. O sigui, nosaltres hem de ser conscients de, sense perdre res del que ens conforma la nostra realitat concreta com a poble, com a subjecte, si vosaltres voleu, fins i tot nacional, ser capaços de construir un subjecte ciutadà que sigui altament inclusiu i que no tingui, doncs, en aquest sentit, limitacions en el seu trànsit, diguem-ne, per aquest àmbit, doncs, territorial que nosaltres veuríem com l'àmbit territorial de la globalitat. Per nosaltres, doncs, diguem-ne, això, doncs, també seria un element important. També veiem des d'aquest àmbit que, si bé nosaltres veiem, doncs, la necessitat d'intervenir en tots els aspectes, doncs, diguem-ne, on el capitalisme és concreta, veiem que per la capacitat d'aglutinar forces que nosaltres tenim avui, segurament és, hem de partir des dels àmbits més micro o més. O sigui, segurament des d'allà on nosaltres hem de començar aquest projecte d'articulació que s'ha d'expandir d'una forma, doncs, generalitzada, és des dels àmbits micro o meso, a partir del que nosaltres hem anomenat la creació d'àmbits d'autonomia. O sigui, aquesta per nosaltres és el germe que ha de permetre desplegar després en tota aquesta territorialitat, doncs, concreta i generalitzada, tot el que ha de ser un projecte de societat diferent. És aquesta idea, no? Nosaltres podem tenir plans fantàstics, per canviar la societat, però si no tenim la força política per explicitar-ho, doncs això no va enlloc. Llavors, nosaltres el que veiem és això, és aquesta possibilitat de començar a estructurar els mecanismes de transformació a partir d'espais físics, socials, que constitueixin aquestes experiències de caràcter no capitalista. El lloc on es participa, el lloc on s'aprenen els hàbits i els valors alternatius, on es practica la forma de societat futura. És des d'allà on podem construir formes de subjecte no alienades. Nosaltres pensem que aquest és un bon lloc des d'on partir a l'hora d'avançar en aquest projecte de transformació. O sigui, entenem aquesta visió territorial àmplia, aquesta voluntat de construir aquest concepte de ciutadania que en bona mesura s'alimenti del que existeix però el posi sobre de la taula en relació a com és la societat avui, però pensem que això hem de poder-ho construir des d'àmbits concrets, particulars, si nosaltres volem, allà on ens relacionem. I que aquí això pot ser des del casal de joves fins a un àmbit concret en un municipi, fins a una cooperativa, fins a una comunitat de veïns, fins a una organització política concreta que intervé, doncs, diguem-ne, en la societat. Per nosaltres això són els àmbits d'autonomia. Per nosaltres és clau. Si la nostra idea de transformació en aquests moments era aquesta idea que ha de ser congruent des de baix cap a dalt, té molt a veure amb ser capaços de concretar aquests espais, doncs, diguem-ne, d'autonomia. Sabem, ja us dic, que per la nostra, doncs, diguem-ne, deriva economicista, doncs moltes vegades enfoquem tot això des d'aquesta dimensió. Però que segurament un anàlisi com el que fem nosaltres s'hauria de plantejar també des de tots aquests àmbits com a mínim. O sigui, entenem que la nostra interpretació, doncs, com a Seminari d'Economia Crítica Taifa és una visió molt biaixada del que és la realitat, perquè sempre, doncs, a nosaltres ens domina la nostra deformació, doncs, materialista, en aquest sentit economicista, si voleu. És un defecte. És el defecte, doncs, de com se'ns ha estructurat la ment. No ho voldríem, però ha passat i ja intentem desaprendre això, però ens costa. No? Nosaltres pensem que aquesta forma, doncs, diguem-ne, d'interpretar la realitat i aquesta forma d'interpretar el procés de transformació s'ha de fer des de totes les lògiques que des de les que siguem capaces de pensar aquesta realitat, des dels àmbits artístics, culturals, sociològics, polítics, econòmics i tots els que em deixo, doncs, diguem-ne, i tots els que aquí falten. I que, a més, aquí m'equivoco perquè no són àmbits particulars, estancats, determinats, sinó que són àmbits transversals, comunicats. Tot això té vasos comunicants permanents. O sigui que és des d'aquesta complexitat des de la que hi hem de pensar. Nosaltres hi hem intervingut, és una visió molt concreta, que és un error, és una deficiència del nostre anàlisi. I que, doncs, pensem que això s'hauria de fer, doncs, des d'aquesta complexitat. I ser conscients també que en una societat, doncs, no totes les persones, doncs, i no tots els subjectes que intervenim
doncs tenim aquesta visió de punt d'arribada, per dir d'una forma. O sigui, és cert, hi ha molta gent que accepta el capitalisme com una forma doncs, interessant de relacionar-se i que pensen que ha de ser un capitalisme doncs, amb rostre humà. Bueno, i aquí es creu que això és possible, en fi. Però hi ha gent que s'ho creu. O sigui, hi ha gent que pensen que això del capitalisme, diguem-ne, que s'ha desenvolupat a Europa durant el final de la Segona Guerra Mundial, podríem dir, fins a la dècada dels 70, és una bombolla que es podria reproduir pel conjunt del sistema global, per dir-ho d'una forma. Bueno, això és una raresa. O sigui, el capitalisme amb rostre humà és una raresa, des de la nostra perspectiva, que passa a Europa, en un àmbit molt concret, i perquè existeixen unes relacions polítiques concretes. Bueno, doncs, existeix una contrapart important al que és el capitalisme en aquells moments, que fa que s'hagi de plantejar un capitalisme inclusiu si no volen que la gent s'apunti a muntar el seu soviet por ahí. Llavors, bé, ostres, doncs millor que muntem l'estat del benestar i ajudem i fotem una cosa de pacte social i redistribuïm una mica, perquè si no aquesta penya voldran això de controlar els mitjans de producció i ens fotran un jaleo. Bueno, doncs ja està bé. Però aquesta realitat, diguem-ne, redistribuïdora del capitalisme, que es dona, doncs, diguem-ne, al que és doncs, aquesta vella Europa, per dir-ho d'una forma, no es reprodueix enlloc més. O sigui, el capitalisme a la resta del món, al continent africà, doncs, a la resta d'Àsia, a l'Amèrica Llatina, el capitalisme és una màquina de generar destrucció i mort. No és quelcom, diguem-ne, inclusiu, ni que generi doncs, mecanismes de redistribució. No és. I només cal veure-ho, diguem-ne, doncs, com es desenvolupa el capitalisme en totes aquestes àrees. Que de fet és el que ens està passant a nosaltres ara. O sigui, justament la crisi el que ha fet implosionar és aquesta forma, diguem-ne, de capitalisme amb rostre humà i posa sobre de la taula el veritable caràcter del capitalisme. El veritable caràcter del capitalisme és aquest. Els beneficis estan per sobre de tot i si cal fer fora una família de casa seva encara doncs, que tingui fills o tingui persones discapacitades és igual. No pagues la hipoteca, tu el que havies de fer és pagar-la, et quedes sense habitatge i te'n vas al carrer a on? Sota un pont. Això és el capitalisme. I ara comencem a veure que això veritablement va per aquí. O sigui, justament, segurament el gran damnificat d'aquesta crisi, o un dels grans damnificats, serà aquesta concepció de pacte social keynesià de capitalisme amb rostre humà. Jo penso que descobrirem que el capitalisme no té rostre humà. El capitalisme i rostre humà és un oxímoron, és com un tigre vegetarià. No, no, no va. Un tigre és un animal carnívor, o sigui, no li farem menjar-se ja. Llavors pensar doncs, que el capitalisme doncs, li posarem barreres, el controlarem, és bastant, diguem-ne, una idea bastant ingenua. Però hi ha gent que s'ho pensa, o sigui, hi ha gent que es pensa que això és possible, o sigui, que és possible, diguem-ne, això, posar-li vides al capitalisme. Bueno, nosaltres hem de ser conscients que amb aquesta gent podem fer part del recorregut. O sigui, hi ha una part del nostre recorregut present que segurament podem fer amb molta d'aquestes persones que pensen això, no? Però que segurament hi ha un moment en el que hem de ser conscients que els nostres projectes de transformació avancen de forma diferent i que hem de ser conscients que això s'ha de poder explicitar. O sigui, està clar que no tothom ho veu així, bueno, doncs el que es tracta és, segurament en aquests moments estaríem molt per aquí darrere, ser conscients que moltes coses podem avançar plegats, però que segurament hi ha un moment en el que no, perquè tenim formes d'entendre diguem-ne la societat diferent. Hi ha moviments i formes d'entendre doncs, el que és la intervenció social que justament es plantegen aquesta voluntat de caràcter no capitalista, mentre que n'hi ha d'altres que veurien aquesta possibilitat més, doncs diguem-ne, que això és reformable. Bueno, és que com que nosaltres, diguem-ne, en el TAIFA no ho veiem, això del reformable ens costa entendre-ho, eh? Però sí que doncs, sabem que hi és i que per tant som conscients que tampoc no volem plantejar que en un moment com l'actual d'absoluta precarietat i de manca d'acumulació de forces, doncs no hi ha coses que no puguem fer plegats, segurament sí, però sent conscients que els nostres projectes de canvi són diferents. Bueno, i una mica això, o sigui, al final aquesta seria una mica la idea. La idea seria doncs, que nosaltres el que veiem és que el capitalisme és un ésser molt potent, és un rinoceron, que segurament cadascuna de nosaltres intentant-lo doncs, fer-hi front al rinoceron ens matxacarà, és evident, i que segurament si hi ha una forma doncs, diguem-ne, de fer-hi front és la de constituir doncs, diguem-ne, aquest núvol de mosquits i mirar d'embogir el rinoceron i a partir diguem-ne, del seu embogiment mirar com ens organitzem els mosquits. O sigui, la idea és que segurament és des d'aquesta construcció col·lectiva de base en la qual la nostra energia doncs, diguem-ne, particular és poc efectiva, no serem capaços d'aconseguir frenar el rinoceron.
però si som capaços de coordinar doncs, aquesta visió, si som en aquest sentit conscients de la nostra debilitat i de la nostra fortalesa col·lectiva, doncs és molt probable que al rinoceront, com a mínim, li fem passar un mal rato. I bueno, així acabaria.